Vilaseca en Comú, en conjunt amb tota l'oposició, va presentar una moció per establir un reglament que reguli la participació als mitjans de comunicació del municipi per tal de garantir la llibertat d'expressió de tots els grups municipals. Convergència i Unió, de nou, va utilitzar la seva majoria absoluta per tirar enrere la proposta, argumentant que a Vilaseca no existeix cap tipus de mitjà de comunicació. El grup municipal de Convergència i Unió votarà contra aquesta moció, però ho farà perquè... Ho farà perquè no hi ha ni hi haurà mitjans d'informació municipals. És a dir, no farem un reglament per a algú que no existeix. Si tinguéssim la voluntat de posar en marxa una ràdio o una televisió, tindria molt sentit i no tindríem cap problema. Però tampoc hi haurà cap revista, per tant, no té objecte fer un reglament per a algú que no existeix. Quedaria... L'existència d'un reglament que reguli la participació en els mitjans de comunicació és un dret legal fonamental que l'equip de govern està negant a la resta de l'oposició fent servir la seva majoria absoluta. Nosaltres creiem que s'ha de regular d'una vegada perquè és una exigència legal quin és el paper dels regidors i dels grups municipals en els mitjans de comunicació. L'experiència ens diu que no podem deixar-ho al lliure albir de l'equip de govern. Doncs ja ens ha donat bona prova de la poca o nula intenció de donar veu a la posició. No pot ser que l'equip de govern tingui el control d'aquests mitjans sense que ningú li pugui marcar els límits. Com a oposició reivindiquem l'espai que legítimament ens correspon per adreçar-nos a la ciutadania. Arrel d'aquesta actitud presa per l'equip de govern, Vilaseca en Comú ha decidit portar el tema un pas més enllà realitzant la denúncia al síndic de Greuges. Estàvem parlant d'un reglament que és una exigència legal, d'un reglament que Convergència i Unió, com a partit, ha demanat a d'altres municipis, un reglament que institucions com el Síndic de Greuges o l'Associació Catalana de Municipis exigeixen que els municipis ho tinguin, són membres de l'Associació Catalana de Municipis, de fet fa poc van venir aquí tots els ajuntaments que estaven escrits, doncs és una recomanació que fa, de fet tenen un reglament que el podien fer servir perfectament, i allà és on el reglament que recomana l'Associació de Municipis és on surt el taulell d'aquí de l'Ajuntament, perquè per cert, o sigui, una altra cosa que trobem fatal, o sigui, un joc per a la lliure informació i que rebien ordres a l'ordenança per a que retirin el butlletí. O sigui, és que això només passa a règims que no són democràtics. És al·lucinant fins a on pot arribar en aquest sentit en la llibertat d'informació el nostre municipi. O sigui, això és una cosa que a mi com a persona em posa trist, o sigui, realment m'entristeix. És un reglament que el que pretén no és una altra cosa que assegurar la participació i la pluralitat política i la diversitat de sensibilitats que hi han representades avui al consistori, perquè l'Ajuntament no només és l'equip de govern, són la resta de grups municipals. És un reglament que hauria de fixar les regles del joc de tots els grups municipals, estiguin al govern o a l'oposició. És un reglament que, en definitiva, mani qui mani, ens ha de permetre evitar que la informació institucional esdevingui propaganda institucional com clarament succeeix ara. Vilaseca en Comú, davant la negativitat de l'equip de govern, no es quedarà de braços plegats, ja que vol garantir la igualtat per a tothom.